possibles incompliments, incompatibilitats. Sí, prometo, perquè ho mana la llei. Voleu afegir alguna cosa més? Per imperatiu legal. Voleu afegir alguna cosa més? Sí, podria expressar el meu compromís amb la defensa dels drets socials, civils i polítics al nostre país. Una políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorial. Volem treballar en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera. Andreu Martín Martín. Jureu o prometeu pel vostre honor i consciència. Montserrat Vilella, Noemí Llaurador, Daniel Recasset, Montserrat Flores, Carles Prats, Marina Grasset, limitado y condicionado la promesa de talento realizada a una... Així com l'Estatut de Catalunya, Ni juro ni prometo, simplement acato un procediment forçada i obligada per la Junta Electoral Central. Gràcies. bé, procederem al dipòsit de la presa. Senyor Daniel Requesens Salvador. Senyora Montserrat Martín. Andreu Martín. Carles Pellicer. Carles Pellicer. Carles Pellicer. Carles Pellicer. Sempre dir. portaveu del grup municipal de de la ciutat de Reus, senyor Carles Pellicer i Punyent, regidores, regidors de l'Ajuntament. Per aquest motiu, que des d'ara Reus sempre hem parlat de campanya electoral des del bon inici del principi de la